Hola, com esteu? Jo molt bé, vivint la meva vida universitària a tope. Mireu, sentada en un banc. N'heu preguntat moltíssim quina és la diferència entre neurotípic i neurodivergent. I com molt bé diu la paraula, bàsicament una persona neurodivergent és que la seva estructura mental funciona diferent i això es veu representat en molts camps de la teva vida. Per exemple, a mi em posa supernerviosa arribar tard, o quan vaig caminant m'agrada comptar les passes. Però també hi ha coses bones, com per exemple que se'm dona molt bé trobar patrons. I per molt que sembli neurotípica, doncs soc neurodivergent. És tan senzill com simplement no entendre una broma a vegades. Espero que us hagi sigut útil i ja ens veiem a la pròxima. Us vaig informant. Adéu! No sabia si eres de cafè, suc de taronja o cacau. Què t'agrada per esmorzar? Ui, un moment que em desperti, Buah. Buah, m'estic pixant. Uf, molt, Cuida't. M'agrada molt la teva sudadera. És de segona mà. No et fa cosa que algú l'hagi utilitzat abans? Tot bé. Sí. I per què estàs a la residència? Doncs suposo que com tu, no? Perquè he vist lluny i si no, doncs no sortiria a compte. Sí. I per què vas demanar una habitació doble? Perquè... No la vaig demanar, es van equivocar, però he parlat amb secretaria i serà temporal. D'acord. Doncs jo estic encantada de tenir una companya d'habitació. I per què vas decidir-te a fer comunicació audiovisual? Tu, que ets detectiu privat o què? No, ja t'he dit que estic fent primer de mecatrònica. És broma. I per què vas decidir matricular-te a audiovisuals? M'interessa. A mi em flipa també la comunicació. De fet, a vegades em costa entendre el món o que m'entenguin a mi i vaig pensar que estaria molt bé trobar una carrera que pogués unir la comunicació i la tecnologia per fer la vida de la gent més fàcil i mecatrònica és genial per fer això. La veritat és que mola moltíssim això que dius. Faig un podcast a la ràdio, passa't un dia i ho expliques. De debò? Clar. Teniu una tasca pendent que haureu de penjar a l'aula Moodle de l'assignatura. No sé si teniu algun dubte, alguna pregunta. Digues, Lisa. Gràcies, professora. Benvolgudes i benvolguts companys. Em dirigeixo a vosaltres per donar-vos les gràcies per estar-me acompanyant en aquest viatge universitari. Volia parlar també de l'elefant que hi ha a l'habitació. És evident que tots heu parlat i fet comentaris sobre les meves habilitats socials, que són diferents, no millors ni pitjors, sinó diferents. Això és perquè sóc una persona neurodivergent, autista. Ho dic perquè així em podeu comprendre millor i jo també em puc sentir més lliure de ser jo mateixa i fer pinya. Sento que res em pararà en aquest grau que tant em permetrà en un futur ajudar a l'evolució de la societat. I m'agradaria molt poder-ho fer amb vosaltres al meu costat, perquè no penseu què podem fer nosaltres, els neurodivergents, per vosaltres, els neurotípics, sinó què podeu fer vosaltres, els neurotípics, per nosaltres, els neurodivergents. Gràcies. Benvingudes una setmana més. Avui al podcast Campus tenim a l'Elisa. Lisa, una estudiant que acaba de començar mecatrònica aquest any a la UVic. Bon dia a totes i a tots, Bon dia. estimada Paula. Estic molt agraïda de que m'hagis convidat en aquest petit món de les zones hertzianes. De fet, es diu que les zones hertzianes van ser inventades per Marconi. Bé, hi ha una teoria que diu que va ser Nikola Tesla qui els va inventar. Soc superfan. Vaig anar al seu museu a Belgrad fa uns anys i... Gràcies. Bé, et farem la primera pregunta que li fem a totes les entrevistades. Per què mecatrònica i per què la UVic, Lisa? Bé, Paula, tu millor que jo saps la meva història, amiga, però ara ja la fem pública. Sí,
Bé, em comentaves que mecatrònica et... Sí, m'encanta que em facis aquesta pregunta. De fet, ja saps que la mecatrònica és una barreja de la mecànica i l'electrònica, dos mons realment fascinants. I a mi el que m'agradaria és poder posar el meu gra de sorra per ajudar totes les persones a que tinguin una vida més fàcil. A partir d'una app o d'un programa o d'uns dispositius que tu i jo mai necessitarem perquè el nostre vincle és evident. Sí, bé, de fet, amb els 2 dies que fa que ens coneixem no hem tingut mai cap problema. No era un acudit. Bé, Jordi, per si de cas. Lisa, moltes gràcies. Ja estem. Ja està? D'acord, que guai. Escolta, gràcies per convidar-me, Quan vulguis repetim. Hola, amiga. No et trobava. Tot bé? Volia estar una estona sola, tia. Saps que estic aquí per si necessites res, oi? Em vaig cap a classe, després parlem. Fins després, amiga. L'he cagat, oi? Shut up! I'm so fucking scared right now, you shut up!